Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada. Era molt facilet i aquest d'avui també ho serà. Ja veureu com si teniu nens petits us serà molt pràctic. És una funda per guardar l'entrepà. Llavors, per la part interior hi ha un plàstic, que és un plàstic que es pot rentar i es pot cosir, i per la part exterior l'estampat que vosaltres vulgueu. Jo he posat aquest de farcell, que és així de xulo. Vinga, comencem! Aquí veieu els materials, les 3 capes i el velcro. Ara no agafeu els plàstics, només les robes. Doblegarem així per la meitat per poder tallar les cantonades. Poseu ben planet i després marcarem 7 centímetres en una direcció i 7 centímetres en l'altra. Marquem i tallem. Veieu? Us ha de quedar així. Agafem només la part estampada per cosir el velcro. Ara agafarem el velcro que rasca i el posarem a la meitat. Fixeu-vos que deixo 3 centímetres des de la punta. Ara posarem el velcro a la punta sense deixar els 3 centímetres, així, però penseu que la part peluda ha d'estar a la part del damunt. Aquesta part la subjectarem només amb una mica rematat de la punta. No la cosirem sencera. L'altra part, la que rasca, la cosirem sencera tot al voltant. Posarem la part estampada amb els velcros mirant cap amunt, el plàstic i després la roba negra. Ara subjecteu tot amb agulles de cap, sobretot que estigui al canto i no us els poseu pel mig perquè no quedi el plàstic foradat. Cosiu tot al voltant, recordeu-vos de deixar els 4 dits d'obertura per després poder-ho girar i quan passeu per sobre els velcros remateu bé perquè quedi ben subjecte. Ara retallarem l'excés de roba, incloent el plàstic. Ara li donarem la volta, fixeu-vos bé, entre la roba i el plàstic. Veieu com us ha de quedar? Ara tancarem l'obertura i passarem un repunt tot el canto. Ja tenim el nostre portaentrepans. Sobretot, recordeu no planxar-ho, perquè és un plàstic d'ús alimentari, però millor no el planxeu. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos per no perdre's res.